Hola, com estàs? Benvingut a aquesta nova meditació del quadern de meditacions dedicada als mals dies. A tots ens passa que hem tingut un mal dia alguna vegada, ja sigui perquè estem de mal humor, ja sigui perquè hem discutit, ja sigui perquè hem tingut molta feina, hi ha molts motius perquè ens han donat una mala notícia i per això he creat aquesta meditació, perquè almenys aquest mal rotllo no ens l'emportem al llit o almenys durant un mal dia puguis fer aquesta petita paradeta per trobar-te millor i poder continuar amb uns altres aires. Espero que et vagi molt bé la meditació i sobretot recorda que és un mal dia, no una mala vida, i que de seguida passarà. Gràcies per meditar. Benvingut, benvinguda a aquesta meditació per fer després o durant un mal dia. Començarem connectant amb la respiració. Ves inhalant pel nas i ves exhalant per la boca la frustració, el malestar, el neguit. Ves inhalant pel nas i ves exhalant per la boca la frustració, el neguit. M'agradaria que apretessis els punys. Apreta les mans amb força, intentant acumular aquí tota la ràbia, tota la frustració, el cansament. Apreta, apreta, apreta amb força les mans. Un segon, un segon, un segon. I deixa'n amb una exhalació. Tornem-hi. Apreta amb força els punys, apreta, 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 apreta. I deixa anar. I una última vegada, apreta amb força els punys. Fes força, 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 força. I deixa anar amb una exhalació. Permet que la teva respiració es vagi calmant de forma natural. Procura que sigui profunda, que viatgi fins a l'estómac. I visualitza com en el teu front hi ha una petita porta. M'agradaria que obrissis aquesta porta per deixar entrar la possibilitat de que demà sí que serà un bon dia. Permet que aquesta possibilitat entri en el teu camp de pensament, en tu. Visualitza-la com una flor, com un ocell, com una papallona, com un paisatge. I ves-la instal·lant en el teu cos. Inhala aquesta idea. Demà és un gran dia. I ves exhalant tot el mal rotllo.
Permet que el teu cos es trobi còmode en aquesta possibilitat. L'agafi i la prengui com a seva. I adona tant que tot és temporal, que el dia d'avui passarà i demà tornarà a sortir el sol. I ves sentint la teva respiració com t'ancla en aquest moment en el qual no necessites res, perquè ho tens tot. I repeteix amb mi, xiuxiuejant o mentalment, aquestes afirmacions. Tinc la capacitat de definir la meva vida. Tinc la capacitat de definir la meva vida. Només és un mal dia. Només és un mal dia. Sempre torna a sortir el sol. Sempre torna a sortir el sol. Sóc un ésser meravellós i fantàstic que es mereix coses bones. Sóc un ésser meravellós i fantàstic que es mereix coses bones. Cada dia em transformo i milloro. Cada dia em transformo i milloro. De totes les situacions aprenc. De totes les situacions aprenc. Obro la porta a que em succeeixin coses bones. Obro la porta a que em succeeixin coses bones. Tinc la capacitat de ser una persona feliç. Tinc la capacitat de ser una persona feliç. I permet sentir la teva respiració calmada. Molt suau, molt dolça. I agraeix d'haver-te regalat aquest moment. Després d'un dia tan turbulent, després d'un dia amb tantes emocions. Ves-te recol·locant, movent-te suaument, recuperant el moviment del teu cos sense obrir els ulls. Mou-te així com el teu cos t'ho demani. Les mans, els braços. Mica en mica et vas despertant, mica en mica, mica en mica, mica en mica. I quan sentis que arriba el moment, sense cap pressa, ves obrint els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi un dia més. T'envio una abraçada. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta meditació. Si vols fer de la meditació un hàbit i omplir els teus dies d'energia positiva,
Ja tens a la teva disponibilitat el llibre Meditar dona vida, amb l'editorial Rosa dels Vents. Una forta abraçada. Gràcies per meditar.